veure si ens entenem, necessito de la seva col·laboració. Una orquestra molt internacional, ja veuen Itàlia, Txèquia, Alemanya... Necessito que ens entenguem. Hi ha unes paraules claus en el món de l'orquestra que s'han de saber. Per exemple, senyors, això és una... Batuta! Taktovka. No! Batuta, m'ajuden, sisplau? Batuta. No ho sento, disculpin. M'ajuden? Batuta. Ai, perfecte. Com deia, és una obra per 5 intèrprets, per fer en anglès i pensada com a una proposta pedagògica a partir de secundària. I ho farem en anglès. To be or not to be? That is the question. El tema de cómo los padres intentamos proteger a los hijos del dolor que produce vivir. Y dentro de vivir está enamorarse. Y enamorarse es un acto de riesgo. Y a veces queremos protegerlos de algo de lo que nunca podremos protegerlos, que es el dolor que produce el amor, ¿no? Senyors, disculpeu la insistència dels nostres precs, però l'ocasió ve sumar. Ometre la meva acció de metge hauria estat sumar al vici de la descortesia el de la negligència. Realment sou metge? Si em responeu que sí, m'amoïnaré tant com si em responeu que no. És un castell que ha convertit en una escola de primària i secundària, no? Un internat una mica antic, però que passen problemes que actualment encara estan passant a les nostres aules. Doncs la preparació de tot un curs escolar, l'acollida a un nou alumne, com s'hi trobarà, com el rebem, si serà integrat o no, si l'acceptarà. També trobem valors com la perseverança, el no defallir, l'esforç, l'emprenedoria i també aspectes més curriculars, com pot ser la gestió del rol i els lideratges a la classe. Vivim la vida sempre amb il·lusió, vivim el ritme de les emocions, volem somriure i compartir amb tu el meu món, el teu món, moltes ritmes que marquen tot. Per una banda, Pèricles l'hem triat, hem volgut fer una adaptació perquè en el fons, quan vam estar analitzant l'obra, el Mediterrani, les aventures del Mediterrani que li passen a Pèricles, és el Mediterrani conflictiu actual. És tot un viatge que, si fem una abstracció, pot ser el viatge de qualsevol heroi que avui en dia intenta deixar el seu país i arribar a les nostres costes. I una pàtria tan petita que l'assumíeu completa ¿Los 5 meses? Sí. ¿Y te has dado cuenta de ello? Totalmente. ¿Y qué sientes? No sé. Angústia. Angústia. Com el Pere Calders era un text obligat de lectura obligada, vam fer un espectacle amb gairebé més de la meitat dels textos de la invasió subtil i vam afegir un fil conductor que era la invasió subtil dels japonesos que subtilment invadeixen la nostra societat. Què és la plaça de Diamant? No és un text obligatori perquè aquest any és un altre, però és la plaça de Diamant i ho farem molt bé. Serem també amb actors i actrius d'Eòlia. Alguns seran més grans, hi haurà un parell que seran adults per fer els personatges grans de la plaça del Diamant. Seran 8 actors fent moltíssims personatges i ara molt poca escenografia que es veurà constantment perquè hi ha moltes escenes. És un musical interpretat per 15 actors i 7 músics en directe. Els temes que tracta és l'amor adolescent, la incomprensió d'una societat repressora, la por, la mort, el suïcidi i l'abús de poder. Hasta les cartes, les més cares, però